dia estem aquí, Activa. Estem davant d'una gran exclusiva, perquè a fora de la discoteca Activa estan fotent màquines, tot un cacau, no? Doncs tenim aquí fora el gran Cotis, DJ Cotillon. Però què és el que ens passa avui? Doncs tenim a Cotis rotxant la exclusiva. I les imatges de Cotillon rotxant-la. És increïble. La rotxada podria ser la rotxada més gran i més impressionant que ha tingut mai Cotillon. Està adquirint un to roginós, el qual ens indica que és una rotxada ja de categoria, de professional. Observem les imatges. Real, és fill de puta. Cotillon. Daniel, aquí vomitant, àlies DJ Cotis, In The Night, Màximos Piques del Pueblo. Oh, hoy sí que éramos pocos y no parió la abuela, ¿eh? Y Cotillón no lió. Que no pare, no. Éramos pocos y Cotillón no podía. Cotillón no pot ser mal, mami. Caballo, que m'estàs buscant i em trobaràs. No trobies tant. No trobies tant. A minut. Aviam si arribarà abans la Navidad. A minut. Ojo. Continuem amb el senyor Gerard Morales. Senyor entrevistador. Bueno, fins aquí s'acaba l'entrevista. I per això diem, des d'Activa, Caballo i Gerard Morales. TV3. Activa.